Llum i Llibertat és una iniciativa que neix d'artistes de la República que es posen en contacte amb la Federació d'Excursionistes de Catalunya, l'ANC i Òmnium, per tirar endavant un acte reivindicatiu per fer que 131 agulles de Montserrat siguin il·luminades per més de 500 escaladors en una nit. És una reivindicació de la llibertat dels presos polítics, dels 131 presidents que ha tingut la Generalitat de Catalunya al llarg de la història, i a partir d'aquí es posen en contacte amb mi per si puc fer un documental. I aquest documental intenta recollir unes quantes sensibilitats diferents de la gent que va pujar allà dalt. Aquest acte va tenir lloc l'1 d'octubre del 2019, si no m'erro. Va haver gent que va pujar per la tarda, va fer el cim, va posar la llum, va dormir a dalt una agulla de Montserrat, es va despertar a les 6 del matí i va començar a baixar per anar-se'n a treballar. O sigui, no sé si per moltes coses de la vida i la gent es motiva d'aquesta manera. Era una causa que tothom ho feia de forma altruista. Per tant, al ser de forma altruista no vam poder saber fins a l'últim moment si tindríem càmeres, si en teníem, quants en tindríem, quins tindríem, si serien professionals o amateurs, si tindríem tècnics de so, quins d'ells sabrien escalar i quins no. O sigui, es va fer tot amb una gran dosis de bona voluntat. L'objectiu i el missatge de Llum i Llibertat rau en l'acte en si. Aquí s'unia, per una part, una cosa artística, que era una idea que venia dels artistes de la República, un fet artístic que il·luminar Montserrat en una nit artísticament és molt potent, amb una idea política. Aquests dos conceptes són una mica els que donen sentit en el documental. M'és molt difícil com reaccionarà el públic. Suposo que la gent independentista li encantarà i la gent unionista ni el veurà. O sigui que nosaltres, tant el productor, el guionista com jo, vam intentar des del principi que no fos un pamflet polític i que no fos una eina de propaganda, sinó buscar a través de l'emoció visquessis aquesta història, aquest fet, independentment de les teves creences polítiques. No sempre és fàcil aconseguir-ho, però era la meva intenció.